Doncs Ivet Rovira ha quedat novena al Campionat d'Espanya, un resultat bastant semblant al de l'any passat, però jo crec que tenies una mica més. Sí, amb satisfaccions avui bastant dolentes, però bueno, jo penso que això d'alguna manera o altra ens ajudarà a aprendre, perquè quan hi ha combinades d'aquest tipus després és quan valores realment quan estàs bé tant mentalment com físicament. Avui estàvem bé físicament, però el camp no ha acompanyat, i si ja comences amb la primera prova fent una marca per sota les teves expectatives, per molt que intentis recuperar, i així hi ha vegades que no és possible per molt bé que estiguis físicament, i bueno, avui ha tocat aprendre més que... Bueno, això. 5 proves en un sol dia. En una tarda, avui, bueno, el Campionat d'Espanya Sub-23, que va ser fa 2 setmanes, doncs sí que ho vam tenir més espaiat, vam començar a les 10 del matí i després no vam acabar fins les 9 del vespre. La veritat és que és un format que prefereixo perquè dona temps a desconnectar entre prova i prova, fins i tot quan les coses no van bé, doncs tens allà l'estímul del teu entrenador, la teva família, que et diu vinga va, avui a per la següent, i sí que tens algun moment per desconnectar. Avui no ha sigut així perquè sorties d'una i havies d'anar per la següent, però bueno, és el que hi ha. Una pregunta positiva. T'hem vist en els 800 metres, que jo crec que és la prova on sempre vas bé, el tercera, darrere de les 2 grans d'aquest campionat. Sí. I després en un any, en 5 anys, jo he mirat el teu historial, en 5 anys, 500 punts que has guanyat. No, sí. Cap on anem? La veritat és que si mirem la progressió no puc estar més satisfeta. Sí que avui ha sigut un dia que no, però vamos, miro enrere i fa 2 anys jo el que tenia en ment era deixar les combinades, deixar pràcticament l'atletisme, o sigui que si ho mirem en perspectiva, les coses estan molt millor del que estaven, i això és el que importa, que tot i que tinguem dies així, anem cap amunt i ja està. Passar els 4.000? Sí, a veure si... Bueno, ara ja pista coberta s'ha acabat, llavors per la temporada que ve, amb uns altres ànims, i bueno, deixaré de ser sub-23, però l'objectiu dels 4.000 pot estar en qualsevol categoria, així que... Doncs moltes gràcies. A vosaltres, merci, que vagi molt bé.